la pneumònia o pulmonia, coneguda en llenguatge planer, són termes equivalents i vol dir, significa, una infecció causada per virus o per bactèries o per els dos a la vegada d'un pulmó o dels dos pulmons. És una malaltia aguda, infecciosa, freqüent, que es dona en general entre 3 i 20 casos per 1.000 habitants per any. La sintomatologia més habitual és febre i tos. I a vegades apareix també dificultat respiratòria o dolor que pot aparèixer al pit o a la part abdominal. Quan la pneumonia està causada per bacteris, que és molt freqüent, i el bacteri més important és el pneumococ, s'han de tractar amb antibiòtics. Depèn de la sospita que es tingui o de la gravetat, es donen un o dos antibiòtics. Si aquests antibiòtics, com és el cas perquè coneixem molt bé les causes dels microbis que causen pneumònia, són adequats des del principi, la pneumònia sol evolucionar favorablement. Pel que fa als virus, l'únic tractament que tenim és pel virus de la grip, de la influenza. En aquest cas s'ha vist que aquests malalts que tenen pneumònia causada per grip s'han de tractar amb antivirals. I a vegades inclús associar antibiòtics perquè virus i bactèries poden infectar a la mateixa vegada el pulmó. Un tractament antibiòtic s'ha de seguir correctament per dos motius. En primer lloc, no es pot deixar abans de lo prescrit perquè podria tornar a aparèixer la pneumònia. I per un altre costat, és important no començar un tractament antibiòtic sense que un metge l'hagi pautat, perquè és quan apareix el gran problema de les resistències als antibiòtics. Una persona ha d'anar a urgències després d'haver estat ja visitat per un metge quan, malgrat el tractament antibiòtic pautat, la persona no millori. O, per exemple, quan el seu estat general empitjora o augmenta la dificultat respiratòria, comença a tenir més son de l'habitual o comença a estar més irritat. La pneumònia es pot prevenir bàsicament amb unes mesures d'higiene bàsiques com un bon rentat de mans o la utilització de mascaretes si la persona té una tos molt productiva. És important també deixar de fumar i es pot també utilitzar la vacuna de la grip i del pneumococ en poblacions majors de 60 anys.